Potser aquesta unió no hi havia al principi de temporada. Hi havia dubtes, perquè clar, si fins que no ha arribat Mauricio... Jo no hi era llavors i no puc parlar de llavors. El que sí que puc dir és que després d'analitzar tots els entrebancs que ens havien portat en aquesta situació, doncs ens vam donar compte que el que sí que havíem de fer era aconseguir aquesta unió entre tots. Això sí que hem treballat molt, hem lluitat molt, i jo també tinc que agrair, i l'altre dia ho vaig dir, que ens van marcar la llei del silencio. Ningú parlava, només parlava qui havia de parlar, amb absolut ningú més. Això també ha sigut molt important, perquè de vegades, sense la més mínima mala intenció, dius alguna cosa que pot ferir susceptibilitats. Doncs bé, aquest silenci ha quedat molt apaivagat tot el que podia haver, i després, si em permets també, jo voldria fer una esmena especial, perquè aquells poden ser els moments més difícils per a algunes persones, d'entre les quals estic jo, va ser el fitxatge de l'Ivan Alonso. Les crítiques que van rebre van ser ferotges, i ara Ivan és un més dels de nosaltres i se li reconeix tot el que ha fet. En menys d'una volta, 5 gols. 5 gols. Però jo diria que poder... És molt important, no? Perquè si no marques gols no guanyes partits. És un jugador dels que fa vestidor. Precisament Mauricio Pochettino ho comentava la setmana passada aquí. I és un jugador que fa el que sap fer i no intenta fer el que no sap fer. És molt conscient de les seves limitacions i sap explotar al màxim les seves virtuts. I això és el que l'ha fet molt gran, Ivan. Jo crec que ha donat una alegria al vestidor que feia falta, perquè lògicament després de portar tota una temporada com portaven, els jugadors no podien estar alegres, no podien estar contents, com de la manera que estaven. A l'entrar aquest aire nou, doncs ha fet remoure tot allò, veure l'afició, com estava al costat dels jugadors, al costat dels tècnics. Ha sigut la gran força que hem tingut nosaltres. Força envejada per molts clubs d'arreu de l'Estat que, em comentaven directius i demés que posaven com a exemple l'afició de l'Espanyol per sortir d'aquest pou, no? Això és molt maco per nosaltres, la veritat. Escolti'm, vostè ha dit que Mauricio Pochettino ha estat com el cap visible de tota aquesta remuntada. Avui ha tornat a reiterar l'agraïment als jugadors, als tècnics, al club. I també volíem sentir avui les paraules de Dani Sánchez Llibre, el president, que no ha aclarit encara la seva continuïtat al capdavant del club. Escoltem el que ha dit el president i també alguns jugadors, David García i Nico Pareja, i tot seguit ho comentem. Que el que tenia que fer està més que decidit i aquí hi ha molta gent que pot portar aquest club molt cap endavant, però ja en parlarem, no em facis ara dir el que no vull dir perquè no en tinc ganes. Segur que l'Espanyol l'any que ve ja no estarem aquí i això vol dir que algú hem fet bé també, no? I que talli aquesta cinta és el menys important, és una cosa que no em preocupa gens, t'ho dic en sèrio. Sempre he dit que m'agradaria acabar la meva carrera aquí, però a dia d'avui encara no sé res i la veritat és que marxo de vacances una miqueta intranquil, no? Però espero que aquesta setmana s'aclari tot. La verdad que un final impresionante, creo que hacía un par de meses nadie esperaba estar así. Pero creo que el equipo junto con la gente, cuerpo técnico, directivo, todo el mundo hizo un esfuerzo muy grande para que hoy podamos disfrutar este momento. Vostè sap si Dani es queda o no es queda? Jo crec que ho sé, però lògicament si ell no ho manifesta no seria el que ho faci. Per tant no ho vol dir? No, clar. O sigui, la decisió està presa. És un tema que l'ha de dir ell, l'ha de manifestar ell. Bueno, de fet va dir fa uns quants mesos que quan l'Espanyol estava malament, doncs que si l'Espanyol es quedava primera ell marxaria. Sí, això ho va dir ell, efectivament. Per tant aniria per aquí la cosa? Ha de ser ell el que ho digui. Intuïm que pot ser que sí. I no pot trigar massa en fer-ho, tampoc. Perquè els dies aniran passant ràpid, s'ha de fer feina, i la següent temporada, ara sembla que falti molt perquè comenci, però en realitat són 3 mesos, vull dir que s'ha de començar a preparar tot. Però és que la feina portem dies ja fent-la. És dir, que no... Encara que hi havia aquest silenci, hi havia aquesta idea que estava tot paralitzat, us puc garantir que s'ha treballat més que mai. El Ramon Planes ha estat fent una feina impressionant i hi ha moltes coses treballades i moltes coses que en aquests dies sortiran. I es deia que es treballaven 2 projectes, un per si l'equip es quedava primera i l'altre per si es baixava segona. Per tant, ara ha de treballar en el de primera. Per cert, vostè també ha sortit a les travesses com a presidenciable.
A vostè li agradaria ser president de l'Espanyol? A mi m'encantaria, però no ho seré. No ho serà. No ho seré. Ja ho sap del cert, que no. Sí, això està claríssim. I si li oferissin, sabent que li no. encantaria? Aquest és un tema... M'encantaria com a perico. A quin perico no li agradaria ser president de l'Espanyol, m'enteneu? Vull dir, en aquest sentit. Però... A mi no m'encanta. Jo crec que a tots els pericos. Però bé, és un tema que ni me'l vull plantejar, de veritat. En qualsevol cas, haurà de ser un president de consens, perquè, clar, l'Espanyol és societat anònima, hi ha un poder accionarial aquí que s'ha de respectar. S'ha especulat també aquesta setmana que si els dos màxims accionistes, Lara Bosch i Dani Sánchez Llibre, s'havien de reunir, s'ha de produir aquesta trobada en breu? Jo penso que sí, és fonamental pel bé del club que aquesta trobada que es farà surti quelcom positiu. Quelcom positiu vol dir que hi hagi aquesta entente entre els dos màxims accionistes i que tots tirem pel mateix camí. Vull dir, aquest és l'èxit de l'Espanyol, és que tots tirem pel mateix camí. Perquè si un tira cap a una banda i un altre cap a una altra, malament raia. Llavors, jo estic convençut, perquè sé que tots dos s'estimen l'Espanyol, sé que tenen ganes de que l'Espanyol tiri endavant i que sigui el millor club possible dintre de les nostres limitacions, que no són poques, vull dir, però que també tenim un futur molt esplendorós per davant i esperem que sorgeixi aquesta entente i la cosa funcioni bé. Vostè ha parlat abans que una de les potes d'aquesta salvació havia estat l'afició. Avui els jugadors han agraït a la grada el suport, amb una pancarta, fins i tot llançant pilotes a la graderia. Després, és que aquesta afició de l'Espanyol, i ho va dir, aquí me'n recordo una frase de Luis García quan va venir a visitar-nos al plató del Hat-Trick, que el millor de Barcelona és ser de l'Espanyol i que l'afició de l'Espanyol és única. Jo crec que li haurien de fer un homenatge. Sí, no. De fet, és que l'afició, anem a veure, no hi ha paraules per dir el que ha fet, no? Això està claríssim, ho hem viscut tots, ho hem vist tots, i som un exemple, com he comentat abans, arreu de l'Estat. A partir d'aquesta base, jo crec que l'existència del club amb aquesta afició és que no perilla i ha de ser esplendorosa. Vull dir, una gent tan dedicada, tan abocada, tan entregada amb el seu equip com la nostra, no n'hi ha. Tenim un patrimoni impressionant i aquest patrimoni l'hem d'exprimir al màxim. Jo vaig dir la setmana passada que una bona iniciativa seria retirar el número 12 de les samarretes de l'Espanyol i que sigui el número de l'afició que només estigués a la botiga a disposició de... Seria una bona idea, però no es pot fer. No es pot fer? No es pot fer, perquè la Lliga dona uns números per als jugadors de l'equip i llavors l'ha de portar un jugador. Per les fitxes federatives i tot això. Exacte. Les 6 darreres